L'espai, aquesta part de la zona humida, denominada Prat de Son Bou, que gairebé arriba a la mà, que toca a l'Arenal, però està precintada des de divendres. Una decisió presa després que unes analítiques realitzades a finals de juny detectessin una elevada concentració de restes fecals de més de 18.000 unitats. Sobre el seu origen, responsables de recursos hídrics descarten que les restes fecals siguin conseqüència d'abocaments procedents de les depuradores de la zona. De fet, apunten que els nivells detectats són perfectament compatibles amb la presència en tota aquesta zona humida de 80 hectàrees, la més gran del sud de Menorca, de centenars d'aus aquàtiques. Però aquesta contaminació no ha arribat a produir efectes dins la mà, segons també s'ha certificat amb analítiques. I per evitar riscos, per tal que no acabi succeint, Medi Ambient proposa bolcar més sorra al braç de platja que separa l'aigua de la mà de la de la bassa, o dit d'una altra manera, reforçar la massa d'arena que atura el pas de l'aigua contaminada cap a la zona de bany i així facilitar també la circulació dels banyistes. En qualsevol cas, la decisió depèn de l'Ajuntament de l'Aiora, amb els responsables del qual faran una visita de camp tècnics de Medi Ambient durant els pròxims dies.